Què tal estan? Benvinguts al programa A Debat. Que la ciutat de Gandia està viva i és molt activa ho corroboren les més de 500 associacions i entitats que hi ha ara mateix registrades a la ciutat. Però, tot i així, sembla que els successius governs no han acabat de trobar una manera de treballar, un instrument per a poder, d'alguna manera, implicar a la ciutadania en aspectes importants, com per exemple els pressupostos municipals o plantejar qüestions a través de referèndums sobre assumptes importants de la ciutat. No han sabut, no han pogut, o potser en algun cas no ha interessat comptar amb la participació ciutadana. Siga com siga, el nou executiu de PSOE Més Gandia ha dit que vol canviar la carta de participació ciutadana, ha dit que vol traure els opinòmetres al carrer per posar l'opinió de la ciutadania en alguns assumptes, ha dit que ja no comptarà amb la figura del defensor del ciutadà i que vol implantar una altra manera d'arribar a tots els veïns i veïnes de Gandia. Cal canviar la carta de participació ciutadana i, si és així, cap a on haurien d'anar aquests canvis? Ens ho plantegem avui en A Debat amb els nostres convidats. Ens acompanya Nahuel González, és el regidor de Polítiques amb la Ciutadania de l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Hola, moltes gràcies. Ja fa temps que no venia a la tele i mira, moltes ganes de debatir. Penso que és un tema interessant, crec que és un tema que afecta la ciutadania i espero que hi hagi un debat agradable i respectuós, perfecte, com sempre. Moltes gràcies per convidar-me. Andrés Puig, regidor del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia, benvingut. Moltes gràcies, bona nit. Gràcies per estar amb nosaltres. Paco Escrivà, president de FEDA Veïns, benvingut, Paco. Hola, moltes gràcies per convidar-nos. I també Ciro Palmer, portaveu del grup municipal de Ciudadanos Gandia. Ciro, benvingut. Hola, buenas tardes. Què tal? Moltes gràcies per estar amb nosaltres. Bueno, com he explicat, el govern municipal, Nahuel González, ja va dir a inici de legislatura que volia canviar moltes coses, però que havia d'esperar a que es constituïren les juntes de districte, un fet que ja està acomplit. La setmana passada quedaven totes constituïdes i a partir d'ara sí que es pot convocar aquest Consell de Participació Ciutadana i començar a moure la maquinària, una maquinària un poc lenta, senyor González. Sí, la veritat és que a vegades uno se sorprèn, no, de que en l'Ajuntament hi ha coses que van més lentes per el tema burocràtic, per dir-ho d'alguna forma, però també és el procediment en el qual s'arregla, no? I jo crec que és molt important respectar les regles democràtiques, en aquest cas per a convocar el Consell de Participació hi havia que esperar la Constitució de les Juntes. Pense que les juntes de districte s'han constituït d'una forma molt correcta, ha hagut molt de debat a cada junta, a cada barri, s'ha debatit coses com el pressupost, els membres de les juntes de districte han pogut veure en què s'havien gastat els seus diners, els diners que quedaven, els diners que es podien gastar, i han nomenat el que són els membres del Consell de Participació per districtes. Han sigut nomenats veïns, la major part d'ells, que seran els que acudiran representant de cada districte de Gandia a aquest Consell de Participació. Ara el procediment és que passa pel plenari, en aquest plenari no ha pogut entrar al següent, on serà oficialment constituït el Consell de Participació i se convocarà. Nosaltres teníem una promesa electoral i anem a complir-la, que és modificar la Carta de Participació Ciutadana, perquè pensem que per una banda no s'aplicava correctament i per altra estava obsoleta, perquè feia molts anys que no s'havia canviat, en l'última legislatura no es va tocar la Carta de Participació, i pensem que aquest debat per canviar aquesta carta no ha de ser un debat partidista, no ha de ser un debat del govern ni del regidor corresponent, que soc jo, sinó que ha de ser un debat obert a totes les forces polítiques, incluïda a l'oposició i també a la ciutadania. Anem a portar a aquest Consell de Participació una proposta d'obrir a la gent a través d'internet perquè puga fer les propostes que pensen que són importants per a aquesta carta de participació i així crear també un debat en la ciutadania al voltant de quin model de participació de Gandia volen. Perquè pensem que si ho decidim nosaltres sempre pot haver una part que no estigui contenta. Per tant, hi ha que treballar tots junts per una participació perquè és l'única forma de que Gandia se puga funcionar d'una forma verdaderament democràtica. Senyor Puig, què li sembla el voler canviar la Carta de Participació Ciutadana? Sembla perfecte. De fet, nosaltres també estàvem treballant en aquest canvi de la Carta de Participació, en aquesta adaptació, millor dit, de la Carta de Participació, però n'hi ha coses que s'han de fer i tot té el seu temps i totes les seues formes de fer-se. N'hi ha que esperar, per exemple, que s'aprovarà la nova llei de la Comunitat Valenciana perquè la carta no estiguera en confrontació en aquesta llei que es va aprovar el 2 d'abril, per tant, fa 4 dies, i també n'hi ha que aprovar un roble, que és el reglament del plenari. La carta no podia estar en contraposició, tenia que ser unes lleis o unes formes de fer les coses que es compaginaren i, per tant, per supost que estem d'acord en canviar aquesta carta de participació ciutadana, acoplar-la a les noves lleis i, per supost, agraïm
l'oferiment de Nahuel de que participe l'oposició, en este cas nosaltres, en aquesta definició de la carta de participació ciutadana. Recorde que en l'anterior legislatura, no la del Partit Popular, sinó l'anterior, ja va fer un intent de canviar aquesta carta de participació ciutadana, en la qual van participar pràcticament tots els partits polítics, però els canvis que proposaven eren mínims. Per tant, nosaltres hem pensat que esperàvem primer a fer el roble i després aniríem a veure el canvi d'aquesta carta de participació ciutadana. Per tant, arrepleguem el guant que m'ho llança Nahuel i per supost que estem disposats a ajudar en el que calga. Senyor Palmer, jo no sé si vostès pensen el mateix, detecte molta burocràcia i molts processos administratius per a canviar una carta de participació ciutadana, senyor Palmer. Sí, esto es lo mismo que ocurre cuando se habla de cambiar la Constitución. No es un tema fácil, es un tema muy farragoso, es un tema que cuesta porque ha de salir con el mayor de los consensos posibles. Entonces, pues hay que tomarse su tiempo, discutirlo, porque a nosotros nos gustaría desde Ciudadanos que esta carta de participación ciudadana fuera, además de consensuada, que durara más de una legislatura, que fuera ya un documento para las generaciones venideras. Entonces, aunque ahora parezca que se está perdiendo el tiempo hablando con oposición, hablando con colectivos, hablando con asociaciones, en realidad es tiempo ganado si luego se consigue tener un documento de participación ciudadana, una carta de participación ciudadana que dure varias generaciones. Yo me atrevería a decir que no solamente una legislatura sino varias generaciones. Que no se cambie como la ley de educación, que según quien gobierna cambian la ley. Exacto, donde mejores resultados académicos hay, que son los países escandinavos, no sé si Finlandia o Noruega y eso, porque tienen la misma ley de educación desde hace 30 años. Mm. Esto quiere decir que lo que no puede ser es que cada ministro que llega, cada gobierno que llegue, que cambie lo que ha hecho el anterior. Aún no se ha puesto en marcha la ley de educación que tenemos actualmente y a lo mejor ahora después del 20 de diciembre hay un cambio de gobierno y otro ministro, otra ley de educación. Eso no puede ser, porque al final no es operativo. Donde mejores resultados hay es cuando se consigue un buen consenso que dure más allá de una legislatura. Y coincido plenamente con Nahuel y con Andrés de que hay que ser una carta seria y sobre todo muy bien consensuada. Nosotros haremos el esfuerzo, todo lo que podamos, para que esta salga por unanimidad. Señor Escrivá, ¿hay que cambiar la carta de participación ciudadana? A ver, yo no voy a ser tan correcto como todos los políticos, voy a hablar claro y rasito. A ver, ¿hay que cambiar la carta de participación ciudadana? Sí. Pero lo primero que hay que ponerla en práctica, que no se ha puesto en práctica desde el día que se aprobó. Entonces, hablemos de cambiar la carta de participación, bien, pero de momento, si vamos a aprobar una carta de participación con mucho consenso para todos los años y para toda la vida, primero habrá que poner en práctica la que tenemos, que no se ha puesto en práctica desde 2004 que se aprobó. Hay que hablar con todos, pero hay que hacer sobre todo una carta que se ponga en práctica. Esta nos ha puesto. Y luego, una carta, yo creo que desde las asociaciones vecinales estamos ilusionados en el nuevo proyecto que va a empezar Nahuel, porque creemos que son otra generación, son de los que se llaman nuevas políticas y tal, pero también estamos expectantes porque a ver si hacen como todos, que mucho hablar y luego no lo ponen en funcionamiento. Entonces, queremos que se cambie la carta de participación, queremos sobre todo que sea vinculante, que lo que se decida en el Consejo de Participación, que se ponga en práctica, no que se quede solo para participar y escuchar. Es decir, que hasta ahora se ha hecho un paripé. Claro, que los consejos de participación sirvan para ser vinculantes, para que lo que se decida, que se ponga en práctica. No solo participativos, vinculantes. Es la idea más principal que quiero lanzar ahora de momento. Uh-huh. Señor González, ¿serán vinculantes las decisiones de los vecinos? Sí, yo pensé que sí, que anem a treballar cap a esa línia. Com he dit abans, el consens al voltant de la carta no puc decidir jo. La meva intenció és que es baix el ràtio per a fer referèndums, es baix el ràtio per a fer consultes, que les juntes de districte, en volta d'estar a vegades tancades a col·lectius del barri, siguen obertes a tot veí que vulgui acudir, que vulgui decidir. És veritat que al final les juntes de districte acudixen
els quatre veïns de sempre compromesos i amb ganes de fer coses per la ciutat, però ningú més. Sí, bueno, estan havent ara alguns barris que sí que han hagut més veïns que han acudit. A mi m'agradaria també recordar-li a la gent que les juntes de districte són obertes, que poden anar, poden opinar, poden dir el que pensen i també tenen representació en aquest cas veïnal que representa i deu de representar als diferents barris de Gandia. Però en aquest sentit hi ha que obrir la carta, hi ha que fer que puguin haver assemblees obertes, que era una idea que nosaltres portàvem. En aquest cas li direm foros ciudadanos o foros ciudadans perquè no quede a vegades sí, massa assemblea. Sí que s'ha demostrat que la ciutadania és capaç de reunir-se i de moure's i de fer reunions i foros per altres coses. S'ha vist, per exemple, el Parc Sant Pere o s'ha vist molts moviments ciutadans. En canvi, en l'aspecte veïnal sempre són les mateixes persones. Sí, també hi ha que dir que Gandia és una ciutat que sí que té un moviment veïnal, que sí que té un moviment associatiu actiu, que la carta de participació, encara que sembli obsoleta i hi haguen parts que no s'hagin complit, i jo he sigut el que més ho ha denunciat, un dels que més ho ha denunciat en el seu moment, sí que pense que és un avanç tenir una carta de participació. Hi ha municipis que estan començant ara a treballar la primera carta de participació. Hi ha municipis, l'altre dia parlaven els companys del COI, que no tenen juntes de districte i pressupostos per a juntes de districte. En aquest sentit, nosaltres ja tenim un pas fet. Ara el que fa falta és obrir-ho. Si les juntes de districte les obrim, si el pressupost de cada junta de districte no ho decidís només els membres, ho decidís també la gent, jo penso que serà un gran avanç i a més aprofitant del que s'ha fet anteriorment. Perquè Gandia, els districtes de Gandia, jo penso que sí que han tingut una implicació política, tant d'un color com altre, en les anteriors etapes, que sí que ha hagut sempre un regidor a cada barri. Això no es veu en moltes ciutats grans, no es veu. A València estan començant ara també a treballar el tema dels barris de València per donar-li importància. Però a Gandia hi ha un treball fet que ara hi ha que aprofitar i millorar. Jo crec que el tema dels opinòmetres, anem a canviar-li el nom, perquè pensem que justament el que parlia Paco, no volem que la gent opine en els opinòmetres, volem que la gent decidisca. Volem que el Consell de Participació i inclús les comissions de participació ciutadana puguin decidir quines preguntes vinculants fer a la ciutadania i que la ciutadania puga acudir i votar la decisió que pensa que és correcta. Com es diran? Segurament decideix Gandia. I quan es posaran al carrer, quan es posaran en funcionament? Pues, en principi estan ja al 90%, per dir-ho així. Falten matisacions i havia hagut, si ha tardat tant, entre comilles, ha sigut perquè no és fàcil fer el tema de protecció de dades. Nosaltres no volíem un opinòmetre que la gent opinara i que després traure estadístiques i no. Volíem un formulari clar on la gent poguera decidir. I per això volíem que hi haguera un DNI, que la gent s'autentificara en el DNI, que creuara dades amb el padró, per a verificar que ningú votarà dos vegades o que pugui haver irregularitats, i aquest procediment ha costat perquè la gent d'informàtica de l'Ajuntament fa una feina increïble, són pocs, la veritat, i estan treballant moltíssim. Jo calculo que per al Consell de Participació ja estaran en marxa els decideix Gandia i la gent ja podrà començar a decidir. Hi haurà que buscar la primera pregunta per a provar el mecanisme, veure si funciona. Evidentment que no és el mateix tenir una urna on a vegades la gent major coneix, no? que tindre uns aparells on hi haurà que també fer xerrar aquests barris per explicar com funcionen, que no és difícil, però evidentment que és un procediment que haurem de fer per a intentar que això tingui un mecanisme barat que ja teníem, que no s'havia gastat en molts anys, que l'Ajuntament de Gandia havia fet una inversió molt gran fa dues legislatures, l'hem aprofitat perquè no costi diners i que a més es pot donar una utilitat. Per tant, jo penso que ara obrim una etapa, jo confio que com deia Paco, que no es queden només en promeses, que la gent pugui anar als seus districtes i decidir, pugui acudir a un plenari i pugui dir el que vol i portar mecanismes perquè la gent pugui començar. Senyor Puig, el senyor Escrivà diu que fins ara s'ha fet un paripé amb la carta de participació ciutadana i que no s'ha complit. Vostè era el responsable en l'anterior legislatura, què ha de dir? No estic d'acord amb ell i jo voldria recordar, per exemple, que el Consell de Participació Ciutadana s'ha reunit cada tres mesos s'ha parlat allí de lo que ha volgut i que precisament, que n'hi ha hagut poca gent que hagi, no tampoc vull dir noms, que hagi opinat o que hagi dit alguna cosa en el Consell. Se parla, es reuneix... No significa que sigui operatiu. Bueno, no és operatiu, depèn de la gent que va, jo no estic culpant de la gent que va. O de les decisions que es prenen. Però els que van allí al Consell de Participació Ciutadana tenen la informació. La passada legislatura, l'última, va ser el primer que van saber els veïns, el Consell de Participació Ciutadana, van ser els primers que van saber els pressupostos municipals, cosa que crec que enguany no passarà, entre altres coses perquè és molt enfarragós, no és culpa seva, però encara no està constituït i portem 6 mesos de legislatura, ja dic que no és culpa de Nahuel, és culpa de la lentitud
de l'administració. Sí que n'hi ha que dir que n'hi ha hagut moltíssima participació. Jo no sé, quan la gent parla de participació, si pensa realment el que hem fet nosaltres quan hem estat en el govern. Hem tingut més de 5 reunions per a canviar les línies de l'Urbanet, per actualitzar, canviar d'urbà a Urbanet en el foro de convivència, reunions en els veïns de tota la ciutat. Enguany, este nou govern ha canviat l'Urbanet conforme ha volgut, sense fer cap reunió. Això també n'hi ha que dir que nosaltres sí que hem fet participació ciutadana. Hem fet reunions en els veïns del Parc de Sant Pere, sabíem a lo que anàvem, sabíem el que passaria en el Parc de Sant Pere, com hem eixit d'allí, del Parc de Sant Pere, però hem anat i hem parlat amb els veïns. Hem fet exposició de projectes de la Playa de la Buir, sabíem a lo que anàvem, sabíem el que passaria i el número que es va muntar, però nosaltres hem fet la reunió i hem parlat amb els veïns. Sabíem el que passaria en el projecte de l'antic hospital, que ahir està parat. Nosaltres hem fet exposició de projectes de l'hospital i la gent ha votat. Nosaltres hem fet unes bústies ciutadanes, com ha dit Nahuel, no tot el món té accés a internet, o vol o pot tindre accés a internet. Hem fet una bústia ciutadana en la qual totes les persones podien exposar queixes i suggerències. I ha sigut útil, la gent ha sigut útil, ho ha utilitzat? Ha sigut útil, fins a cert punt. Realment es va fer l'última part de la legislatura, realment no vam poder tampoc donar-li la publicitat que deuríem, reconec que deuríem d'haver-li donat, però sí que han tingut numeroses aportacions de persones que opinaven, sobretot del seu barri, i sí que han tingut resposta ràpida en menys de 10 dies del concejal de cada barri. Jo no sé la bústia, però amb tots els meus respectes cap a la bústia, el programa a qui em corresponda de Ràdio Gandia Ser és molt més efectiu, per exemple, per a fomentar aquesta participació i que la gent parli dels seus barris, de les necessitats dels barris, i és molt senzill. Sí, és molt senzill, és molt efectiu, però potser seria més efectiu, en tots els meus respectes, per al programa de Ràdio Gandia Ser, una casa a la que vull molt, sí, de la qual inclús he treballat, seria més efectiu que en lloc de cridar a qui correspon queixar-se, cridaren al regidor d'aquest districte per a que posara la solució. Que vull dir que si si diuen que una paraula no funciona, molt bé, però digue-m'ho a mi i no m'esperaré el divendres per anar a veure... No, però faig la reflexió perquè si a la gent no li costa cridar, marcar un número de telèfon i cridar i deixar un missatge al contestador, per què en altres casos és tan difícil arribar a l'Ajuntament i fer palès a una queixa o una suggerència? De totes maneres, Ciro parla i després li dono la paraula. El vuelo d'això que estaves comentant últimament és lo de sempre, de por qué cuesta tanto llegar a l'Ajuntament. En realidad, yo pienso que no cuesta tanto. Yo pongo un ejemplo muy clarificador. Vemos un accidente, llegamos todos allí a socorrer y enseguida hay uno que dice, llamar a una ambulancia. Pero al final la queja no llega. Porque llamar a una ambulancia, llámala tú. Y dices, esto es lo mismo, la gente se queja, es que el bordillo ese está roto, el bordillo está roto y todos los vecinos saben que el bordillo está roto, pero nadie hace una instancia al ayuntamiento diciendo, en tal calle, tal número hay un bordillo roto, porque cuando lo hacen, me consta, no este gobierno, sino todos los gobiernos que han habido ahora, rápidamente se soluciona el tema. El problema es que la información no llega, no llega. Eso, bueno, por un lado. Por otro lado, hay que ser también muy cuidadosos cuando antes Nahuel hablaba de asambleas abiertas. A mí esto de asambleas abiertas me suena a reuniones políticas, a una reunión política. Hay que llevar mucho cuidado que este tipo de reuniones, este tipo de participación vecinal, no se convierta en un foro político de distintos partidos. Yo he asistido ahora a la constitución de todas las juntas de distrito. En algunas ha funcionado muy bien, la mayoría ha funcionado muy bien, pero en otras se nota que hay un trasfondo político que lo está estropeando todo. Hay también que tener en cuenta, y esto nos debemos de felicitar todos, tanto vecinos como ayuntamiento sin color político, de que hoy se participa mucho más que hace 15 años. Y esto es muy importante. Yo discrepo con el tema de que los vecinos deban de opinar y decidir. Yo pienso que deben de opinar. El decidir es un poco más complicado porque ten en cuenta que en una reunión de junta de distrito vienen 30, 40, 50 personas, he llegado a contar en alguna, de barrios de 5.000 personas. Entonces, claro, hay que transmitir a la junta de distrito las sensibilidades, pero cogerlo con pinzas, porque las personas que hay allí no son realmente
de un barrio de 5.000 vienen 50 personas a la junta más numerosa. Entonces hay que llevarlo cuidado. Y pongo también otro ejemplo. Yo cuando estaba de asesor ahí en urbanismo vino una persona que se quejó de que salía de casa y tenía el contenedor de la basura en la puerta de casa. Fuimos, se lo quitamos y se lo pusimos en la esquina. Al día siguiente vino una señora a decir, ¿por qué me habéis quitado el contenedor de la puerta de casa? Ahora tengo que ir hasta la esquina. Entonces, claro, eso el político tiene que ser valiente y tomar una decisión, eso sí, con todos los datos, con todas las quejas, con todo eso. Pero, claro, es imposible contentarlos a todos. Es un foro muy interesante y yo lo valoro mucho desde el punto de vista para que los partidos en las próximas elecciones realicemos los programas electorales. El recoger todas las sensibilidades es muy importante, muy interesante para que los partidos cuando elaboren los programas electorales lo tengan en cuenta. Pero hay que tener en cuenta que la participación es buenísima, es muy sana, pero las decisiones son muy complicadas a veces porque es imposible contentarlos a todos. Ahora le doy la palabra al señor Escribano. Sí, bueno, respecto a lo que decía el compañero Ciro, yo pensé que en cierta forma se ha de intentar hacer foros ciudadanos oberts y bueno, la gente, yo muchas veces me sorprendí porque yo también esperaba muchas veces que se politizara una cosa y al final me he trobat que no, que había consens. Por ejemplo, el Junta de Distrito del Mubarri, en el Junta de Distrito del Mubarri, que coincidís con Andrés, discrepàncies polítiques tenim moltíssimes, que ara que contestaré a l'altre tema, però pense que estem treballant conjuntament al barri i estem buscant el consens. N'hi ha que intentar que els veïns també sumen, perquè al final es tracta de sumar, no de confrontar. Si anem a la confrontació, ahí hi haurà un problema. Eso es lo difícil y estoy totalmente de acuerdo. Per tant, crec que s'ha d'obrir el debat. Pense, con respecte al tema de a quien corresponda, de que és bo que hi haguen programes de ràdio, que hi haguen Facebook, que hi haguen redes socials on la gent pugui opinar, perquè és algo bo per al polític, perquè podem valorar també el que diu la gent. El que sí que passa moltes vegades a redes socials, inclús al programa de ràdio, és que molta gent sí que crida políticament, que sí que crida amb una intencionalitat. I jo personalment intento una vegada per setmana llegir, per exemple, en les redes socials les queixes per buscar la solució i me trobo que moltes queixes venen de perfils falsos, de gent malintencionada, d'uns i altres partits, que això és el que hi ha que evitar, que se destrossa una feina que pot ser molt útil. En respecte al que deia Andrés amb el tema de l'anterior legislatura. Vamos, yo pensé que no es ni culpa seua. Yo creo que el anterior gobierno y el anterior alcalde han sido el alcalde menos democrático de esta ciudad, el alcalde que más movilización social ha creado. El tema de la UIR, creo que ficar de ejemplo el tema de la UIR, el tema del Parc Sant Pere, precisamente, es un insult cap als moviments socials de Gandia. El tema de la UIR, el tema del Parc Sant Pere han movilizado a muchísima gente descontenta amb aquestes decisions. Crec que ha sigut un procés erroni a nivell participatiu. Vamos, el tema del Parc Sant Pere, les reunions, vamos, la famosa reunió veïnal aquella on venien quatre presidents d'escala, va ser un paripé que es va desmuntar per si mateix. Vull dir, no tenia cap sentit quan se sabia que els veïns del barri no volien que se destrossara el Parc Sant Pere. Bueno, algú és veí del barri. Jo soc veí del barri i si bueno, volia aquesta reforma, en que moment, no era destrossar, per favor, el Parc Sant Pere. Bueno, mira, si finalment no la fereu, vol dir que algo de raó tindrien els veïns. Però, bueno, no, si bueno, però bueno, en qualsevol si cas, encara pensant, que jo pense que no, que la majoria, que molts veïns diuen que no, que volien la reforma i fer una plaça on hi havia un parc, en aquest mateix cas, el procés de participació és erroni, perquè si crea un conflicte vol dir que no s'ha fet bé. Val? En tot cas, hi ha que modificar aquestes formes per arribar a una situació on democràticament la gent pugui decidir el que vol al seu barri i ahir, quan es decidís per una cosa per referèndum, difícilment queda un conflicte. En respecte a l'Urbanet i temes d'Icina, evidentment que entrem a governar i dir-ho sap, ens arriben els comptes i veiem que l'Urbanet no ens han deixat diners per a mantindre el servei. Vull dir, ahir quina situació ens trobem? Evidentment, ens diuen o tanquem l'Urbanet o el modifiquem. I quan faig una reunió amb els veïns i la van fer, sí. Clar que la van fer en tots els veïns de cada barri. Em van reunir i van explicar la situació dramàtica i que anava a mirar, i després les juntes de districte a cada barri. Paco, es va fer o no es va fer la reunió? En tots els veïns de cada barri van fer una reunió. Bueno, ara, sí, va explicar la situació. Es va fer la reunió amb els veïns. No, però es va fer. Si vols ensenyar la foto, després la publique. Es va fer una reunió amb els veïns per explicar la situació dramàtica en la que havien sigut deixat, en què ens havíeu deixat, i després van passar per junta de districte els canvis que es podien fer a cada barri de Gandia. I finalment l'Urbanet, gràcies a l'opinió dels barris, ha millorat, amb els diners que tenim. Ha millorat de la vostra gestió, del principi de la vostra gestió, no de la gestió del Partit Popular. Amb els diners que ens vau deixar i la ruïna que té aquesta ciutat. Però vamos, pense que un govern que acaba d'entrar al mes, ens diuen que l'Urbanet hi ha que tancar-lo, pense que prou hem aconseguit que es mantingui la línia i portar a les juntes de districte quines millores necessiten. I a poc portar a la normalitat aquest tema. Sí, és que va. Sí, a veure, moltes coses.
Andrés i jo sempre tenim la mateixa discussió. Anem a veure. Per molts anys. Jo no dic que, a veure, no, en ningú moment he dit que la carta no es complisca en res. La carta es complix en part. Es convoquen els consells de participació, es convoquen les juntes del districte, es convoca, pues mira, tot el que posa normalment que es pot convocar. Però a mi no me val que me convoquen per a dir-me les coses fetes, perquè no me val per res. Entonces, jo no vull que em vinga un senyor que em diga este projecte és així i este projecte està tancat. Pues no, però per què vull que vinga i que m'ho expliqui així? Jo vull que em porti el projecte a la junta de districte d'abans i que em diga com es millora això, perquè tots el veí que està en un parc, per exemple, que va canviar-se, és el que sap si fa falta un pipicant així o uns columpios allà o un arbre així. Entonces, això és el que volem, que es complisca, que es facin consells de participació, es fan, claro, i les juntes es convoquen. Respecte a lo que diu Ciro, jo crec que si els veïns no decidim de lo que volem la ciutat, ni només estem per a que vingueu a dir-nos lo que voleu fer, no és correcte. Jo crec que els veïns tenen que ser els que manen de la ciutat. I no sols això. Jo no sé, n'hi ha coses, en Nahuel ho han comentat, tenim que arribar a que els pressupostos siguin participatius i que siguin vinculats per part dels veïns. Que no me val que me diguin no, que este senyor no sap sobre si esta part d'este punt del pressupost és possible, pues portarem els veïns decidiran a qui portar, als consells o als foros que siguin, que estiga capacitat per a decidir sobre pressupostos i que no siguin polítics, perquè si no no anem bé. Més coses. M'agrada molt lo dels opinòmetres i quan més front es posen en marxa millor. Però canviem el nom, per favor. Sí, no, decideix, jo vaig, dir, vaig fer una aportació i és quasi paregut al que vaig dir, decidim o decideix. I el d'Andrés, no me val participar a soles, però no sols, no és una crítica als vostres quatre, als anteriors també. No me val que em portes, este projecte és a Xina, vale. I això, per què vull tindre la informació si no la puc canviar, si no m'agrada? Aclarís-me lo de l'Urbanet. Quan va arribar el govern per explicar-vos el que passava, ja estaven les decisions preses. Anem a veure, ells van prendre unes decisions segons en la reunió, a veure, com a Fede Veïns, nosaltres van demanar una reunió per a dir que no estaven contents en la primera proposta que van fer. I ahir mos va explicar, Diana va vindre Lorena, va vindre tècnics, van vindre, i mos van explicar el per què s'havien fet aquests canvis, que era una mesura d'urgència. A partir d'ahir van dir que nosaltres volíem aportar unes millores en cada, i cada junta de districte va aportar les seues millores en una segon reunió. Però, home, és de veres que ells van entrar i si no tenien diners, pues algo havien de fer. Que tenien que veure, que anem a veure, és que és el problema, Marina, que estic dient. Si ells la reunió l'haurem fet antes en totes les juntes, que no estaven convocades, clar, que és el problema que dic jo, que tu també has comentat, de que és tot molt burocràtic i és tot molt farragós i molt pesat. Entonces, si ells, però bé, és que si no convoques una junta de districte, convoques els mateixos de la junta de districte i li dius junta del barri, entonces, però es ajuntes i dius, quines són les necessitats mínimes que té l'Urbanet? Pues una parada sí, que passe cada quant. Entonces, ells no haveren tingut el problema que han tingut després de que ha hagut moltes queixes i tal. En lo del parc de Sant Pere sempre vos heu dit a vosaltres, quan éreu, i no entrem en polèmiques, si el projecte del parc de Sant Pere s'haver aportat a la Junta de Districte i s'haver presentat en Consell de Participació, antes de tancar-lo, sobretot, és que lo important és que es presenten les coses antes de tancar-les. I entonces s'haveren millorat, el Parc de Sant Pere s'haveren millorat en tots d'acord. No me val que diguen, Nahuel, ells han tingut un problema, han presentat unes obres que van a càrrec de la Diputació i també han tingut el mateix problema. Els ho han dit que no les han passat per Junta de Districte. Per temes burocràtics, legals i que s'havien d'aprovar en seguida, no les han passat. Però també, a lo millor, el problema que han tingut en les places d'aparcament, a l'altra part del riu, i aquest parc, no sé què, pues, si l'haveren passat per la Junta de Districte Correspondent, s'haveren millorat, o a lo millor haven dit que els veïns que no ho volen. Yeah. La idea clara que vull deixar és que es porten les coses abans de decidir per nosaltres. Mm-hmm.
Jo, Paco, de veure, no vivim en la mateixa ciutat o algo passa, i no vol igual. El Parc de Sant Pere es va portar un projecte, van fer 5 o 6 reunions amb veïns i van n'hi haure canvis a aquest primer projecte. Primera, per exemple, recorde ara a Vola Pluma, volia posar un quiosc per a que el diumenge de matí pogués actuar una banda de música de la ciutat o dels voltants. Els veïns no van voler el quiosc perquè diuen que molestaria el soroll i no va posar aquest quiosc a la reforma. Recorde ara un altre, volia fer el paviment tipus passeig de les Germanies, que continuarà el passeig. Ell tampoc ho va fer perquè els veïns no van voler. Va proposar obrir una altra porta, els veïns no van voler i no va obrir aquesta porta. O sigui, que sí que s'ha fet reunions amb els veïns abans de fer el projecte definitiu del Parc de Sant Pere. Els veïns no volien que gastar diners remodelant aquest parc, volien un manteniment bo. Alguns veïns. Bueno, la major part dels veïns. No, la major part dels veïns, no, Nahuel. Alguns veïns... Aquesta discussió no es té si es porta a votació i es vota i es decideix si volen els veïns o no volen els veïns. L'única manera de saber si volen o no és fer... referèndums, ja està. Bueno, si és que, a més, la política nova i la política de los nuevos políticos diuen que anem a això, pues vale, ojalá vinga ara, no ha vingut Astana. Sí, perdona, ja acabé. Si s'haguera tingut en compte totes les opinions de totes les persones que anaven allí, en tot el respecte per a d'elles, encara estaríem mirant a veure quan començava el projecte. Bueno, pues, un govern té que decidir, té que replegar opinions i després decidir. Per exemple, el parc del parc este que va fer ser nou, tindria que haver replegat opinions a voler decidir. I no ho ha fet. Ara sí i antes no. I no ho ha fet. No, nosaltres sí que ho hem fet. Antes i ara, sempre. T'ha posat l'exemple de Parc de Sant Pere, molt més. Jo, lo que me llama a mi la atención es que siempre se llega a los consensos después de crear primero la polémica. Caso del parque Sant Pere, si ha estado así 20, 30 años, pues puedes esperar 3, 4, 5, 6 meses más, pero cuando se haga, que no haya polémica. Que no haya polémica. No hay que poner un... Otra cosa es el tema de Urbanet, que eso es un tema mucho más urgentes y que no tienes tiempo de reacción porque tienes que dar un servicio, en algunas ocasiones incluso un servicio de carácter social para las barriadas y tal. Pero en un tema como el Parque Sant Pere, como el Parque del Serpis, que tal, si ha estado así tanto tiempo, esperemos un poquito más y que salga, pero con consenso. Respecto a que no tenéis que decidir, tal vez no me haya explicado bien. Yo lo que quería es ver la dificultad de la toma de decisiones, que no es tan fácil porque barrios como el de Corea, como el del Grau, que son 5.000 personas, como Beniopa, que con ese sentimiento de pueblo que tiene todavía, claro, las juntas de distrito van 30, 40 personas y has de tratar de consensuar mucho. Por eso... llama mucho la atención, por ejemplo, y lo he visto yo y lo estoy viendo, la barriada de Beniopa, concretamente, que desde hace 2 o 3 legislaturas siempre la veo en obras. Y los vecinos de Beniopa tienen el sentimiento de que allí no se está invirtiendo nada. Y eso me llama a mí la atención. O el gobierno que le toca estar no sabe explicarlo, o no hay un buen entendimiento entre los vecinos. Porque hace varias legislaturas, por lo menos las 2 últimas legislaturas, que han hecho muchas obras y muchos millones de euros han invertido en Beniopa. Y el otro día en la Junta decía que era la barriada abandonada de Gandía y que ahí no se había invertido nada. Eso llama la atención, eso es una falta de participación, una falta de comunicación con el gobierno. Tema del Urbanet, son cosas muy urgentes que hay que tomar decisiones y claro, ¿qué más nos quisiéramos? Pienso yo, quisiera que haber mantenido lo que había, pero claro, los servicios hay que pagarlos y cuando no se puede, pues con mucho dolor no se puede. La participación es importantísima y hay que ser generosos a la hora de tomar decisiones porque, como bien decías tú, los referendos, sí, los referendos me suenan a mí a una votación. Yo trato en este tipo de participación que haya las menos votaciones posibles, por una sencilla razón, porque el que pierde se enfada y eso suele pasar. Entonces hay que tratar de mucha discusión y pocas votaciones. Hablando de pagar servicios, señor González, va a hablar usted del Manuel Broseta, el edifici Manuel Broseta, que son habitualmente reunixen les associacions. Què va passar amb este edifici? Perquè era IPG, la empresa d'iniciatives públiques, la que es feia càrrec del lloguer. Pues sí, és una bona pregunta, la veritat, per a contestar en directe, bueno, en un programa de la tele. El tema del Broseta va ser un tema que descaradament era un fons de pèrdua de diners per a un ajuntament públic. En aquest cas, l'empresa pública pagava una quantitat tremenda, vora 30.000 euros cada mes,
de cost d'aquest edifici que provocava un forat econòmic grandíssim per a la ciutat, i provoca, perquè a dia d'avui està generant deute perquè tots els mesos, pese a que la IPG, l'empresa pública, està en la ruïna, perquè han deixat un deute de milions d'euros en aquesta última legislatura, nosaltres el que estem fent és buscant una alternativa i una solució. Sembla que la proposta que tenim i que anem a portar endavant és que en l'actual Simancas, que això és la notícia que encara no s'ha comunicat, però en l'actual Simancas estem buscant la forma de que la Generalitat es financi una part dels baixos per a crear ahí un centre associatiu similar, en aquest cas, a alguns serveis que dona el Broseta, però que siga un edifici públic, un edifici de l'Ajuntament que no genera un lloguer grandíssim per a que l'Ajuntament tingui que perdre diners tots els mesos. Nosaltres volem aprofitar edificis públics, espais que siguin de l'Ajuntament perquè la ciutadania no gaste diners constantment, com és el tema del Broseta, que és un lloguer privat. En aquest cas, el Broseta té unes característiques, i és que té una part empresarial, de que hi ha empreses allí, i una part associativa. Pensem que això no té massa sentit. Tu vas al Broseta i veus una empresa de màrqueting i al costat veus una associació d'immigrants. Vull dir, fa un centre associatiu on estiguen els moviments socials, on estiguen la gent que vol reunir-se i puga treballar-se conjuntament en despatxos, en centres, puguen fer-se projeccions. També dona vida al barri, la veritat que estic content fer-ho de Simancas perquè és el meu districte i crec que serà un bon dinamitzador del barri, però pensa que el Broseta no pot ser un edifici que genera tant de cost quan realment pot haver un edifici públic, en aquest cas Simancas, que s'aprofite per a això. Com podria ser això viable? Pues bueno, el tema de Simancas, avui vaig a veure, ara, d'ací un ratet, vaig a veure les obres amb els veïns. No puc fer foto perquè estem en època electoral i és il·legal, però anem a veure-les perquè vull que els veïns vegin com estan acabant-se les obres. Van acabar-se molt poquet, que parlem inclús de setmanes, de que estigui acabat el que és l'edifici de Simancas, i després n'hi ha que adaptar-lo, que això és on estem buscant finançament. Hi ha que adaptar-lo per a ficar les oficines, per a ficar la llum, per a ficar el que són els baixos, per adaptar-ho, per a fer allà un centre associatiu on moviments socials de Gandia puguen reunir-se i puguen fer un treball correcte. Mentrestant, evidentment, no anem a tancar la Broseta, no anem a deixar a ningú tirat al carrer, però anem a buscar una solució el més ràpida possible perquè l'Ajuntament no perga diners i els ciutadans puguen reunir-se. 4 minuts, un per a cadascun per a concloure el debat. Senyor Escrivà. Vale, pues no res, demanar als polítics que estan ara en funcions de govern que no sols que es escolten, sinó que es deixen participar i decidir. Senyor Palmer. Pues me gustaría saber por qué se quiere cambiar la palabra opinómetros por darle otro nombre, porque la palabra a mí me parece muy clarificadora. Pero tiene unas connotaciones, ¿no? Jo no les veo per ningún sitio, les connotacions. Sí, puede ser. Per dos motius. El primer tot és que opinòmetres la gent es relaciona amb una etapa anterior i volem que sigui una renovació perquè pensem que són noves formes. I la segona perquè volem que la gent no opinen enquestes, sinó que la gent puga participar i en certa forma decidir. Per això volem canviar el nom, també per renovar-ho. És que tot lo anterior no té per què ser roïn necessàriament. No, però jo crec que el resultat dels opinòmetres no va ser... O sigui, a mi la paraula m'agrada, opinòmetre, ja està, però... Nada, es simplemente como anécdota. Sí. ¿Algo más, señor Palmer, para concluir? No, me gustaría que algún día alguien nos aclarara la obra de ingeniería financiera del tema de Simancas. Simplemente lo dejo ahí en el aire. ¿La obra de ingeniería financiera? Es pues una ingeniería financiera como yo no he visto nunca, porque no consigo todavía entender lo complicado y lo complejo que en su día fue y que está siendo y que ha condicionado mucho los plazos de terminación de la obra. Simancas es merece un debate. Sí. Sánchez. No. Pero bueno, yo pensé que al final de todas las chapuses o que se han fet ahí, creo que al final tiene un final entre comillas feliz, ¿no? Que es que per fi va a acabarse y yo creo que es una alegría para Gandía. Per para fi les obres de... Para todos, para todos. El gobierno que la va a iniciar, el gobierno que la va a tirar avant y el gobierno que la terminará. Correcto. Señor Puig. Jo discrepar tremendament del senyor Nahuel en el tema del foro Manuel Broseta, realment em sap molt mal que parlen aquests termes del foro. Mire, li ho dic ràpidament perquè no tenim temps. Primer, el foro costava un lloguer de 3.500 euros al mes. 3.500 euros al mes. Només un lloguer des que tenia l'anterior govern en la carrera Batxola per a 4 associacions costava 2.000. La diferència és que són 3.500 euros al mes en opció a compra. Això és la primera. El que n'hi ha és que en empreses, en el foro, s'acaba de dir que el foro costa diners i les empreses que tenen lloguers, llogats, despatxos, estan pagant per aquests lloguers, jo crec que és un poquet pensar que és una sinergia que es fa entre les empreses i les associacions. Que les empreses ajuden
pagant les sales o pagant el lloguer, aquest foro es puga mantindre, no guanyant diners, perquè l'Ajuntament no està per a guanyar diners, Nahuel. L'Ajuntament està per a donar un servici al ciutadà. Un servici al ciutadà que no tinc per a si, que s'han fet 1.200 activitats en el foro en l'últim any. I estic dient que no està perdent diners perquè és una inversió, perquè és en opció a compra. Si voleu un altre debat posterior, portem els números certificats no, i deixem el forat negre, que és el Broseta, que ho sap tota Gandia. El Broseta és el lloc on s'han reunit totes les associacions de la ciutat gratis. On han pogut fer totes les activitats que han volgut gratis. Per això anem a fer el mateix, un altre post, no li costa de l'Ajuntament. No, pues lo que podeu fer és gestionar-ho bé. Gestionar-ho tant que sabeu, feu que no us perga diners. Saltes el fet que he pogut i m'agradaria poder els números. És impossible, és deficitari per tots els puestos. No és deficitari, és una inversió, és una opció a compra. Un dia, aquest foro, un dia, si continueu aquesta política, que no la continuareu perquè no sou empresaris, si continuareu en aquesta política, arribaríeu a un punt que aquest foro seria de l'Ajuntament. Perquè aquesta opció a compra podria... Quan jo vaig arribar a l'Ajuntament hi havia 7 mesos per pagar de lloguer al Broseta. Per què no es pagàveu? Pues això és un altre debat. Per què no pagàveu? Pues per això el foro... Tenia un horari d'embargo. A veure, anem a aclarir-nos. El foro és un... Contesta, per què no pagàveu el lloguer? És un local d'IPG, pregunta-li a IPG. Jo ja el torno a dir... Quan ho governeu IPG també? No, espera un moment. El foro és un local d'IPG. El foro està cobrant als empresaris que tenen allí una opció. Contesta, si és rentable, per què no pagueu el lloguer? Pues a lo millor hi haurà algun retras en aquest pagament, quan hi haurà en altres coses, però continuava funcionant i no va entacar. I en l'Urbanet també hi haurien problemes, però continuava funcionant i tota Gania tenia servei. Ara no ho té. I nosaltres quan vam arribar pensàvem que continuarien governant i per supost haguerem mantès l'Urbanet conforme estava. Esteu entrant en debats que són d'un altre foro. Anem a veure, jo sols vull dir, el foro Broseta com a idea era bona. Era bona. Després, la forma que es pague o que no es pague, jo no vaig entrar en això perquè no ho sé, però la idea era bona per el que estàvem dient, perquè era un lloc que ens facilitava la vida a les associacions de veïns. No, ja no anem més temps, però Nahuel, molt ràpidament. El que he dit sobre el tema de Broseta, simplement que anem a anar a fer-ho bé en un altre lloc on no li costa diners a l'Ajuntament. Així no és simple, no n'hi ha més. I si això li molesta al senyor Andrés Puig, crec que és el seu problema. En respecte a la participació, jo convido a tots els veïns a anar als Juntes de Districte a vindre al Consell de Participació també, a escoltar el que anem a proposar, a participar en el canvi de la Carta de Participació Ciutadana, i crec que venen 4 anys de molt de canvi en matèria de participació per a la nostra ciutat. S'ho carregat el Joan Climent, descarregueu el Foro Manu Broseta. Esteu cobrint-vos de glòria. Però crec que no ho has entès. En el que t'apareix no ho entès. Però crec que no ho entès. Bueno, gràcies als 4 per participar i a vostès per seguir-nos. Fins la setmana que ve. I'm going to go to the hospital.